Són imatges del vestíbul de l'Hospital de Terrassa aquest migdia. Els treballadors del Consorci Sanitari de Terrassa, acompanyats de familiars i pacients, s'han concentrat per mostrar el seu desacord amb la proposta que els ha fet la direcció. Segons el comitè d'empresa, la proposta és inassumible, ja que els retallaria el sou un 5% i els incrementaria la jornada laboral i el preu d'alguns serveis, com ara el menjador. Us dic quatre cortes aquí. Hola, molt bona tarda. Els hi donarem més detalls d'aquesta proposta prèvia a la reunió entre el comitè i la direcció, però abans els avancem a altres temes en titulars. Dilluns vinent començarà el servei de menjador d'estiu. 320 nens i nenes en situació de vulnerabilitat es beneficiaran de la iniciativa que funcionarà a les escoles públiques Agustí Bartra, la NASPA, Pere Viver i Roca Lavern. El jugador del Club Natació Terrassa, Xavi Serra, ha estat preseleccionat per disputar el Campionat del Món de Waterpolo en categoria júnior. L'agarenc participarà en una concentració preparatòria al CAR. Els Amics de les Arts hauran de pagar 46.512 euros als propietaris de l'edifici, segons dictamina la sentència judicial. L'entitat ha presentat recurs i ha engegat una campanya per obtenir recursos econòmics. Nova protesta dels treballadors del Consorci Sanitari contra les mesures que vol aplicar la direcció. Els treballadors no volen acceptar una nova retallada del sou, que s'afegeix a les ja fetes fins ara. Aquest migdia s'han concentrat al vestíbul de l'hospital i alguns s'han manifestat a la taula de negociació. També han demanat la dimissió del gerent del Consorci. Els treballadors del Consorci Sanitari de Terrassa s'han concentrat aquest dijous al migdia a les portes de l'hospital. La plantilla ha volgut mostrar així el seu malestar per la situació laboral. Actualment els treballadors es regeixen per un conveni caducat des de l'any 2008. Asseguren que en aquests 5 anys no se'ls ha aplicat cap increment de l'IPC i en canvi han vist com havien de fer front a diferents retallades. Segons han explicat els representants del comitè, la direcció els ha fet una proposta del tot inassumible. Els responsables del consorci proposen una reducció de sous del 5%. A més, s'incrementaria el preu d'alguns dels serveis dels que disposen els treballadors, com el tiquet menjador. Es congelaria el plus de vinculació i s'incrementaria la jornada laboral de la plantilla, entre d'altres mesures. Tot un seguit d'ajustos que, segons el comitè d'empresa, fan que ara per ara i amb aquestes condicions, arribar a un acord amb la direcció sigui gairebé impossible. Per tot plegat i abans de la reunió prevista per aquest dijous, els treballadors han convocat una concentració per fer sentir el seu desacord amb les mesures que es volen aplicar des de la direcció. Cal recordar que la plantilla de l'Hospital de Terrassa no va acceptar la proposta mediadora del conveni. En una votació en referèndum el passat mes de juny, els treballadors van rebutjar el document elaborat per l'autoritat laboral en qualitat de mediador. Una proposta que consolidava el 5% de reducció de sou pels propers 2 anys sense poder-ho reclamar judicialment. A més, es vinculava la paga d'objectius a l'equilibri pressupostari de l'empresa i es congelaven alguns complements. Ara, el període de consultes i negociacions entre treballadors i direcció s'acabarà entre els dies 25 i 26 d'aquest mes de juliol. L'Ajuntament de Terrassa ha posat en marxa un servei de menjador d'estiu. La iniciativa està adreçada als infants de les famílies més necessitades. El menjador funcionarà al migdia fins que comenci el nou curs escolar. Dilluns vinent començarà el servei de menjador d'estiu. 320 nens i nenes en situació de vulnerabilitat es beneficiaran de la iniciativa que s'allargarà fins que comenci el curs escolar. El menjador social funcionarà a les escoles públiques Agustí Bartra, la NASPA, Pere Viver i Roca Lavern. Segons el tinent d'alcalde de Serveis a les Persones, Benestar i Cohesió, Manel Pérez, l'objectiu és donar resposta a les necessitats d'insuficiència alimentària d'aquests menors i cobrir el període que quedava vacant després dels casals d'estiu i l'inici del nou curs escolar. L'oferta de menjador s'acompanyarà d'activitats lúdiques i educatives. Així, els nens i nenes estaran atesos de 12:45 a 3:00 PM. La gestió del menjador social va a càrrec de les regidories de Serveis Socials i Educació. Cere Unión, que ja té adjudicat el càtering a les escoles públiques, serà l'encarregada d'oferir el servei. És la primera vegada que l'Ajuntament posa en marxa un servei d'aquestes característiques a l'estiu. El curs passat, Ajuntament i Creu Roja ja van oferir un servei d'esmorzars i berenars a les escoles i esplais per a 500 nens en situació de risc. El dispositiu de beques per als casals d'estiu de juliol i per al menjador social tindrà un cost d'uns 200.000 euros. El tinent d'alcalde, Manel Pérez, també ha explicat que de cara a l'estiu vinent s'està estudiant la possibilitat d'allargar alguns casals d'estiu i oferir-ne també agost i setembre.
Cinc municipis del Vallès han signat aquest dimecres la declaració de la Riera de Caldes, un compromís de cooperació en diferents àmbits. L'objectiu és treballar conjuntament per donar un impuls a l'economia i l'ocupació de la zona. Els jardins de Cal Milionari a Sant Manat han estat l'escenari escollit aquest dimecres per la presentació de la declaració de la Riera de Caldes. Es tracta d'un compromís de cooperació pel desenvolupament econòmic i l'ocupació que plega cinc municipis: Santa Perpètua de la Mogoda, Polinyà, Palau-solità i Plegamans, La Llagosta i Sant Manat. Entre els objectius del document destaca la promoció de la millora de les infraestructures i el foment del transport públic, així com maximitzar l'oferta de sòl i sostre industrial i comercial disponible al territori i incrementar l'oferta de formació professional i de reciclatge de treballadors. A més, la declaració de la Riera de Caldes vol concretar mesures de suport a l'empresa i a l'emprenedoria i millorar l'efectivitat de les polítiques d'ocupació. Comencem nosaltres a ser innovadors, a començar a treballar, a mancomunar serveis i treball i esforços per al conjunt, que aquí estem representats i es veu de diferents ajuntaments, de diferent color polític, tant d'Iniciativa Verds com de Convergència i Unió i el Partit Socialista. Per què? Perquè tots els alcaldes i alcaldesses estem treballant per la ciutadania, però també pel país. L'eix de la Riera de Caldes és una àrea econòmica de caràcter territorial situada entre els dos vallesos. S'hi comptabilitzen més de 45.000 llocs de treball i 28 polígons d'activitat econòmica amb més de 1.500 empreses industrials. El proper curs canviaran els preus en la matrícula d'algunes enginyeries. Així ho ha explicat la Secretaria d'Universitats. Segons s'ha apuntat, els canvis obeeixen a una modificació en la classificació dels estudis. El govern explica que els estudis universitaris estan organitzats en funció del seu nivell d'experimentalitat, és a dir, les classes de laboratori o les activitats en grups reduïts, un fet que es tradueix en diferents nivells de costos. En aquest context, s'ha decidit classificar les enginyeries al nivell de medicina o veterinària. El canvi afectarà un 12% dels estudiants. Per a aquests alumnes, el preu del crèdit pujarà un 10,5%. Les vacances faran incrementar el volum de vehicles a les carreteres. Aquest dimecres el Servei Català del Trànsit ha presentat el dispositiu d'aquest any. Fins al setembre hi haurà 2.000 efectius de seguretat repartits arreu de Catalunya. Aquest és un dels spots que a partir de dilluns es podran veure als mitjans de comunicació. Són fets a partir de casos reals que el Servei Català de Trànsit vol mostrar per conscienciar els conductors de cara a l'operació de trànsit d'aquest estiu, malgrat que els accidents disminueixen any rere any. Hores d'ara, les xifres que portem de sinistralitat en aquests moments pel que respecta a morts és de 75 morts a les carreteres catalanes. Si no recordo malament, en aquests mateixos moments l'any passat ja portàvem més de quasi 110, 108, 110. Fins al 15 de setembre hi haurà 2.000 efectius repartits arreu de Catalunya i es faran uns 1.700 controls, tant de velocitat com d'alcoholèmia. A més, es vol incidir en la sinistralitat de les motocicletes i és per això que hi haurà patrulles per conscienciar els conductors sobre els perills de circular en moto. El Servei Català de Trànsit preveu que l'últim cap de setmana de juliol sigui el més complicat. Sortiran uns 500.000 cotxes de l'àrea metropolitana de Barcelona. Les vies amb més retencions seran les que donen accés a les poblacions de costa, com l'AP7, tant en sentit nord per anar a la Costa Brava com en sentit sud per arribar a la Costa Daurada. També la C32, la Nacional 340, la C31, la C35 i la C65. Fa 3 anys, el govern català va aprovar el pla de l'orbital ferroviària. La línia havia d'enllaçar 6 comarques de l'àrea metropolitana sense passar per Barcelona. Un projecte que la crisi econòmica ha deixat en suspens. Era l'any 2010 que la Generalitat aprovava el pla director urbanístic de la línia orbital ferroviària i que suposava haver fet la reserva de sòl per poder crear aquesta infraestructura que havia d'unir Vilanova i la Geltrú a Mataró sense passar per Barcelona. A la capital del Garraf, la línia havia de sortir des de l'estació actual i soterrada per la Ronda d'Europa, arribar fins a Vilafranca del Penedès. Al Garraf, el projecte també comportava la creació de noves estacions i que havien de donar cobertura ferroviària a municipis per on no passa el tren, com ara Sant Pere de Ribes o Canyelles. La construcció d'aquesta
aquesta línia hauria fet realitat una vella reivindicació del territori, la connexió del Garraf al Penedès, al Vallès i al Maresme, sense la necessitat de passar per la capital. El projecte contemplava que tingués 120 quilòmetres i la creació de 23 noves estacions. A banda dels trams ja existents, calia construir-ne de nous, com els de Vilanova i la Geltrú a Vilafranca del Penedès, de Martorell a Terrassa, de Barberà a Santa Perpètua i de Montmeló a Mataró. La línia orbital s'havia previst que entrés en funcionament el 2026, però la crisi econòmica va fer que ara fa un parell d'anys el projecte acabés quedant en un calaix per manca de finançament. El seu cost d'execució era de 4.000 milions d'euros. El projecte de tren orbital estava inclòs en el Pla de Rodalies de l'Estat i en el Pla Director d'Infraestructures de Transport de la Regió Metropolitana de Barcelona entre els anys 2008 i 2015. Les obres s'havia previst que comencessin el 2011. El nombre d'abonaments a la piscina de Vallparadís ha baixat. La xifra s'ha reduït un 13% respecte a l'any passat. Malgrat això, es manté el ritme de venda d'entrades al voltant de les 12.000. El nombre d'abonaments a la piscina de Vallparadís ha baixat lleugerament respecte a l'estiu passat. El bon temps i les altes temperatures de l'inici d'aquest estiu, després d'una primavera plujosa, no han animat especialment la venda d'abonaments de temporada, però, en canvi, sí que ha mantingut l'accés del banyista ocasional. Aquest any es porten venuts 468 abonaments, una caiguda del 13% respecte a l'estiu passat. Tot i així, sembla que l'abonat amortitza més el que paga, registrant 2.000 accessos més que l'any passat a aquestes alçades de temporada. Les entrades venudes es mantenen al voltant de les 12.000. Fa molts anys que venia, però aquest any és la primera vegada. Porto a la nena que es refresqui i tot això. I, bueno, les instal·lacions m'agraden, és a prop de casa, i, bueno, millor tenir a prop de casa que no tenir ni res, no? I, en principi, el tema de venir aquí és el tema és més econòmic que no pas amb algun club de natació i tot això, no? Per això principalment venim aquí. Ens agrada també el lloc, vull dir que... Ens agrada venir. Vengo andando desde Cantusé, que vivo aquí. Y luego compro la entrada para entrar todo. Yo no hago un bono, no. A banda, l'Ajuntament posa a disposició unes targetes multiús que permeten 5 i 10 entrades a la piscina a un preu més econòmic i que en les primeres setmanes d'estiu han tingut més acceptació entre el públic. La gestió dels abonaments es fa a les oficines de la direcció del Parc de Vallparadís els dissabtes de 4 a 6 de la tarda. L'Ajuntament de Terrassa també ofereix la possibilitat de demanar bonificacions en els abonaments de la piscina de Vallparadís, tant per raó de capacitat econòmica, família nombrosa, discapacitat o jubilat. El proper campionat del món en waterpolo en categoria júnior es disputarà del 12 al 18 d'agost a Hongria. Els seleccionadors Emilio Bautista i Javier Aznar han preseleccionat un total de 16 jugadors. En aquesta primera convocatòria hi figura el jugador del Club Natació Terrassa, Xavi Serra. L'Agarem participarà en una concentració preparatòria per al Mundial. L'estatge se celebrarà a les instal·lacions del CAR de Sant Cugat entre el 29 de juliol i el 10 d'agost. D'aquesta preselecció destaca que fins a 11 clubs estan representats. Al igual que en natació, Sevilla, Cavalla, Club Natació Sabadell i el Club Natació Barcelona, Catalunya, Mediterrani, Sant Andreu i Montjuïc aporten un jugador. De l'Atlètic Barceloneta n'han convocat dos i el Real Canoe és qui aporta més a aquesta concentració, amb un total de 5. L'empresa Juan Suñé, tot un referent en el manteniment de piscines en diferents instal·lacions esportives de Catalunya, és un dels nous patrocinadors del Club Natació Terrassa. L'empresa ja feia temps que col·laborava amb el Club Agarenc, però ara, amb aquest acord, s'incrementen els lligams. El Club Natació Terrassa i l'empresa especialitzada en el tractament d'aigua de piscina Joan Suñé han arribat a un acord aquest dimecres, pel qual aquest últim es converteix en nou patrocinador del Club Agarenc els propers 4 anys. Ja feia temps que el Natació i aquesta empresa, amb seu al Papiol i tot un referent en el manteniment de piscines en diferents instal·lacions esportives de Catalunya, col·laboraven. Ara s'ha volgut enfortir encara més aquest lligam. Estem entusiasmats en seguir amb aquesta línia, en trobar empreses fortes i valentes com Joan Suñé,
per ajudar a l'esport d'aquest club i a l'esport d'aquesta ciutat. Un plaer firmar aquests acords de col·laboració amb un club amb el qual ja fa tants anys que col·laborem. Vull dir, això vol dir que hi ha una mútua confiança per poder seguir endavant, per poder seguir caminant. Joan Sunyer farà la seva aportació amb el subministrament i la instal·lació de tecnologia ultraviolada a la piscina de 25 metres coberta, així com l'aplicació de descomptes en productes químics. En contraprestació a la seva aportació, l'empresa estarà present en les publicacions generals de natació, en la pàgina web i en el plafó principal que s'instal·larà al vestíbul del club amb totes les empreses col·laboradores. Així mateix, l'empresa disposarà d'un espai publicitari, d'entrades al club i d'invitacions a l'àrea termal per tal que pugui gaudir de les instal·lacions. I parlem ara de futbol. Dimarts es va presentar la primera plantilla del Centre d'Esport Sabadell. Es va fer a la nova Creu Alta davant un miler d'aficionats. El conjunt arlequinat presenta noves cares. La principal és a la banqueta. Javi Salamero serà aquest any el tècnic del Sabadell. Estarà acompanyat d'un vell conegut per l'afició del Terrassa. Es tracta de l'exentrenador de l'equip agarenc, Miquel Olmo. A més, entre els reforços del Sabadell apareix un altre ex del Terrassa. Es tracta del lateral Cristian García. Al seu nom cal afegir les incorporacions de l'extrem, Sotan Tanabe, i del davanter, Edgar Hernández. Parlem ara de bàsquet. El terrassenc Aleix Duran serà el nou entrenador del Barcelona B la propera temporada. Així ho ha fet públic el club a través d'un comunicat. El conjunt blaugrana disputarà un any més l'Adecco Or. Duran, de 35 anys, prové del Sant Nicolau. Amb l'equip de Sabadell va aconseguir l'ascens a l'EP Plata, tot i que l'equip va haver de renunciar a la categoria per problemes econòmics. Aquesta darrera temporada, el Sant Nicolau també va arribar fins a l'última eliminatòria per pujar de categoria. A més, Duran també ha estat l'ajudant de Jaume Ponsarnau les últimes temporades i va fer de segon tècnic del bàsquet Manresa des de l'any 2005. Els Amics de les Arts han perdut el litigi que mantenien amb la família Onandia. Ara l'entitat cultural haurà de pagar 46.000 euros als propietaris de la seva seu, un cas que es remunta al gener de l'any 2012. Els Amics de les Arts haurà de pagar 46.512 euros a la família Onandia, propietària de l'edifici. Així ho dictamina la sentència del titular del jutjat de primera instància número 3 de Terrassa, el magistrat Miguel Herrero Liaño. En el judici celebrat el passat 8 d'abril, el jutge va rebutjar els arguments dels Amics de les Arts, que deien que les obres es van fer sense autorització de l'entitat. Alhora, la sentència rebutja la compensació econòmica de 10.000 euros reclamada per Amics per la destrucció de la pintura de la façana el gener de 2012 com a compensació pels danys morals infligits. L'entitat ha presentat un recurs a la sentència perquè la considera injusta. Crec que no s'ha considerat prou que una part de les factures que diríem que ens va passar a la família Onandia corresponen a obres no imprescindibles i que no havien estat autoritzades per Amics de les Arts per fer-les, sinó que van ser, diríem, per compte i risc de la família Onandia, i que, en tot cas, milloraven aspectes de la seva part de la finca. I el segon, doncs, ens sembla que tampoc la sentència recollia un tema que és bastant de sentit comú, que és que una obra d'art, doncs, no es pot anul·lar alegrement sense haver-ne parlat les dues entitats, diríem, a qui correspon la façana del carrer del Teatre número 2. Amics de les Arts és propietària d'un 13,5% de l'edifici i el peritatge realitzat per l'entitat estimava que aquest percentatge de les obres de reparació imprescindibles de la teulada i de les estructures afectades pujava uns 26.000 euros. Segons Amics de les Arts, però, la família Onandia va fer uns treballs innecessaris als locals de la seva propietat que tenen llogats a tercers. Tot plegat va costar quasi el doble del pressupost que s'havia presentat inicialment per la reparació de la teulada.
Paral·lelament al recurs, Amics de les Arts ha engegat una campanya sota el nom de Més Amics que Mai per fidelitzar els socis, captar-ne de nous, aconseguir també donacions de particulars, a més de col·laboracions i patrocinis de comerços i empreses. Una de les primeres actuacions serà una subhasta d'obres d'art el dissabte 23 de novembre. Aquest dimecres la plaça de Can Palet s'ha omplert de contes dins el cicle Som Estiu. Els assistents han pogut gaudir dels contes explicats per la companyia Fes-t'ho com vulguis. Aquest dijous les activitats infantils es traslladen a la plaça del segle XX. Ara, ara! Continuen les activitats del cicle Som Estiu, una iniciativa de l'Ajuntament plena d'activitats i concerts. Aquest dimecres han començat les adreçades als més petits. La plaça de Can Palet ha acollit l'espectacle L'increïble història del nen menja llibres i altres contes, a càrrec de la companyia Fes-t'ho com vulguis. Els actors han explicat el conte de l'Enric, un nen distret que s'estima molt els llibres, però no per llegir-los, sinó per menjar-se'ls. Però un dia la cosa es complicarà i haurà de descobrir una altra manera de gaudir dels llibres. Llibre de matemàtiques i l'Enric. En aquesta activitat hi ha col·laborat el Club de la Gent Gran de Can Palet i l'Associació de Dones de Can Palet. Les activitats infantils continuen aquest dijous a la plaça del segle XX. Amb el muntatge musical hi havia una vegada una cançó de la companyia Ja hi som tots. A buscar el sol a casa del sol. Cap a la casa del sol. Qui també ofereix diferents activitats pels més petits és el Museu de Terrassa. L'objectiu és acostar la història de la ciutat als infants d'una forma lúdica. Així poden descobrir el patrimoni terrassenc a través dels contes. Aquest dimecres la plaça de la Torre del Palau ha estat l'escenari d'una d'aquestes activitats. Allà els més petits han assistit a una interessant representació de la llegenda del drac de Sant Llorenç. A final de l'acte tots els participants s'han endut una titella que podran acolorir a casa seva. Unes activitats que continuaran fins al 4 de setembre. El proper dimecres 24 de juliol es farà la sessió L'aventura de l'art. En aquest cas, el taller es farà a les 6 de la tarda a la Casa Alegre de Sagrera. Qui va guanyar? Qui dieu? Qui dieu que va menjar? Tot. Eh que sí? I va dir, ja sé què faré. Amagaré un mica. Vale? I va dir, doncs me n'aniré. Doncs així hem arribat al final de l'informatiu. Tindran més notícies a la ràdio municipal, al terrassadigital.cat i també a les xarxes socials, al Facebook i al Twitter. Gràcies per la seva atenció i tornem demà, que acabin de passar una bona tarda.